El regidor de Benestar Social, Toni Noguera, acusa l'Ibavi de no implicar-se per desmantellar definitivament el poblat de Sombanya. Noguera afirma que fan falta 35 habitatges més i destaca que fins ara només el patronat municipal ha cedit 17 immobles. Fins i tot ha reclamat ajuda a la presidenta del govern. Que l'Ibavi no s'ha implicat en aquesta qüestió. L'Ibavi ha donat la quantitat de 0 habitatges. I és evident que si volem que la cosa s'agilitzi més, no només el patronat municipal de l'habitatge, sinó també l'Ibavi hauria de col·laborar. El futur eix verd del carrer de Noradona ha escalfat els ànims del ple de Palma. Els grups de l'oposició demanen que es mantingui la circulació a la rotonda de la plaça de les Columnes. Que todavía los autobuses puedan circular, es decir, que limiten el tráfico, pero que no lo cierren. Que... Experiment de fer cotxes a dins una mitja rotonda que vagin uns en una direcció i altres en una altra, això no té ni cap ni peus. Aquest capritxo, un capritxo d'esbala. No sé si són d'en Almeida, d'en Ayuso o d'en Casado, però el que està clar és que... Por favor, dejen hablar. El que està clar és que tenen un batle del Partit Popular de Madrid, que els hi agradarà més o els hi agradarà manco, que també lidera peatonalitzacions. Dins la sala, cartells de protesta dels treballadors interins de l'Ajuntament asseguren que el consistori vulnera el dret europeu i la llei de contractació per abús de temporalitat. Bueno, procesos de oposición, cuando ya tenemos sentencias y autos que vienen desde Europa que están marcando que hacer ese tipo de procesos para personal que está en abuso de temporalidad es ilegal. D'altra banda, el consistori aprovat per unanimitat celebrà un homenatge al tenista Rafael Nadal, que amb tota probabilitat serà una vegada hagi finalitzat la seva carrera esportiva.